Peixos, capgrossos o granotes. Són només alguns dels animals que habiten a Barcelona, en concret al Parc del Laberint d'Horta. Els podeu descobrir a les jornades BioBlitz BCN d'Observació i Recerca Naturalista de Flora i Fauna de la ciutat. Aquestes trobades permeten realitzar observacions científiques guiades per experts, a través de les quals us podreu convertir en naturalistes. Tenen un doble objectiu, aproximar, fer fàcil el contacte entre els barcelonins i la fauna i la flora urbanes, que són molt més riques del que ens pensem, i l'altre és treballar conjuntament, passant-ho bé, per anar sensant i identificant aquestes espècies. Jo soc biòleg. I sempre m'ha agradat aquest tema. Llavors vaig veure al diari que hi havia aquests programes, que hi havia molts itineraris, i em vaig apuntar als que podia. Abans he fet un de fongs i arbres i ara m'he apuntat aquest. I és que gràcies a les observacions realitzades en aquestes jornades, que s'organitzen des de fa 4 anys, cada cop s'enriqueix més el cens de flora i fauna de Barcelona. Abans que hi hagués aquest boom d'urbanització, hi havia moltes finques de burgesia. Al segle XIX el que sobretot es prioritzava era imitar la natura. Com que això eren finques privades, no es van eliminar per fer edificis. I quan la burgesia aquesta ho va cedir, com a instal·lacions municipals, es van convertir en jardins. I per sort, doncs, van quedar com en una espècie d'oasis els animals. En l'anterior edició de BioBlitz BCN es van identificar una cinquantena d'espècies, entre les quals amfibis, rèptils, ocells i plantes. L'aigua és tot. L'aigua, perquè la natura floreixi, és fantàstica.